Aquest matí ha tingut lloc en la ciutat d'Alzira una concentració per a donar suport a la flotilla global Sumud que navega en estos moments cap a la franja de Gaza per a intentar trencar l'aïllament i el bloqueig que el govern israelí està sometent als habitants palestins de la franja. Més enllà d'aquest suport, en la concentració hem volgut deixar palès la necessitat de guanyar el relat, de guanyar la batalla cultural. La dreta, l'extrema dreta, que dona suport a les accions criminals i genocides del govern israelià, diu que tot va començar el 7 d'octubre de 2023, quan l'atac terrorista de Hamas provocà més de 1.200 morts en territori israelià. Però les coses no són així. Aquesta història no va començar exactament el 7 d'octubre de 2023. En realitat va començar molt abans. Pràcticament des de finals del segle XIX que començaren a arribar jueus d'arreu del món per anar instal·lant-se en les terres palestines. Però per no fer-ho molt llarg, ensenyarem a lo més recent. En l'any 1947, la ONU aprova la constitució de dos estats, un palestí i un israelià. L'estat d'Israel sí que és proclamat en 1948, obligant a tota la gent palestina que vivia en les terres que ocupà Israel a deixar les seues cases, les seues propietats, les seues terres, tota la seva vida, deixar-la enrere i tindre que anar-se'n a campaments de refugiats, a malviure de l'almoina internacional, sense cap indemnització, sense ningú dret absolutament a res. Tot i que les Nacions Unides, el Consell de Seguretat de les Nacions Unides, ha promulgat moltes resolucions reconeguent el dret dels palestins a tornar a la seva llar, a les seues terres, això no ho ha respectat mai Israel. És més, Israel no ha aprovat o no ha complert mai cap resolució del Consell de Seguretat de les Nacions Unides. Israel fa el que li dona la gana. Actualment sabem que està matant a la població de Gaza, està exterminant-la, és un genocidi retransmès en directe per les televisions i ahir estem veient com dones, vells, xiquets, persones de tot tipus són massacrades per intentar erradicar-los de Gaza i crear el gran estat d'Israel. Davant de tanta barbàrie no podem romandre indiferents. Estan utilitzant la fam com a arma de guerra, matant a la població de fam. Estan destruint els hospitals, bloquegen l'entrada d'ajuda humanitària, d'aliments, de medicaments. Més barbàrie no cap ja. Bueno, sí, llançar bombes nuclears i destruir tot, però clar, això té un problema, que aquestes terres ja no podrien ser aprofitades per Israel, que és el que vol fer. Per tant, no poden romandre indiferents. Ja n'hi ha prou. Ens hem de plantar i hem de dir prou stop al genocidi.